que avui fem morcilla d'estiu, un plat típic de la regió de Múrcia. Poses les albergínies en una olla amb aigua. Quan arribi a ebullició, la mantens un minut i la introdueixes dins la CCM, on la tindràs d'una hora i mitja a 2. És una recepta vegetariana. El seu ingredient principal són les albergínies. Passat aquest temps, treus l'olla i comproves si estan cuites. Les treus en un escorredor. És millor que les tallis per la meitat perquè escorrin tot el suc que tinguin dins i les deixes així un mínim de 15 minuts. En una paella poses una cullerada d'oli d'oliva i els pinyons que has de fregir lleugerament. Quan estiguin, els treus i reserves. Tornes a posar la paella al foc, 2 cullerades més d'oli d'oliva i la ceba. L'has de tenir al foc fins que queda pràcticament transparent. Hi poses sal i una tapa perquè es vagi fent a poc. Mentrestant, pots anar preparant les albergínies. Aquest suc que he deixat el retirem perquè no ens interessa. Talles les albergínies a trossos ben petits. L'avantatge de cuinar-les a baixa temperatura és que queden molt tendres i la pell molt suau. Tornes a vigilar la ceba i quan comenci a daurar, afegeixes les albergínies. Una mica de sal i remenes perquè tot quedi ben integrat. Hi afegeixes una cullerada d'orenga i una mica de comí, en compte perquè té un sabor molt intens, i també hi poses els pinyons. Perquè l'albergínia agafi tot el sabor, ho deixes cuinar 5 minuts tapat a foc lent. Vas remenant de tant en tant i si t'hi agrada hi pots posar una mica de pebre negre. Pràcticament ja ho tenim, però com la recepta és morcilla, el que es tracta és d'aixafar-ho fins que quedi el més negre possible. És la pell de l'albergínia la que li donarà aquest color tan característic. Per acabar, tastes el punt de sal i, si és necessari, li afegeixes. Es pot menjar calenta o tèbia, però de la forma que la mengen a Múrcia és freda. La pots mantenir a la nevera de 3 a 4 dies i també la pots congelar traient-la una estona abans de menjar. Només et calen unes llesquetes de pa. Ara que l'he tastat, no et dic jo que tingui exactament el gust de morcilla que tu coneixes, però és una alternativa molt saludable. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.